i com dèiem, continuant el programa amb la Judit Cabarol, que ens porta una tècnica molt especial avui, que a mi m'està agradant ja amb l'estoneta que hem estat xerrant abans d'entrar en directe. Què tal, Judit, com estàs? Bon dia, Luna. Com estic? Com estàs? És que ara ho dèiem, Ara ho explicarem per què estem rient amb aquesta petita brometa. Què ens vens a explicar avui? Doncs mira, avui vinc a compartir una eina que treballa, que ens ajuda a reconèixer i a validar els nostres estats emocionals d'una manera, és com reconèixer aquests estats emocionals d'una manera simbòlica, d'una manera poètica, d'una manera amable, reconèixer com ens sentim a través de la metàfora dels climes meteorològics. Llavors, clar, la brometa era com estem avui i la resposta habitual és estic bé, o estic malament, o estic normal. El nostre company, en Jordi Grau, sempre diu prop de bé, que és una cosa que sempre em va dir que es deia Olot, i és maco, però és com podria estar millor. Exacte, ja matissa una miqueta més l'experiència. Llavors, gràcies a aquesta metàfora dels climes meteorològics, el que ens permetem és reconèixer que, de la mateixa manera que en el món exterior hi ha dies que fa sol, hi ha dies que fa pluja, tempestes fortes, una mica de boira, uns núvols sense acabar de ploure, unes ràfegues de vent. En el nostre món interior aquests canvis també estan succeint constantment. També tenim aquests climes emocionals que són temporals, que van passant, que a estones es queden una mica més, després arriba un raig de sol, i ens permet veure això, desidentificar-nos del que és, reconèixer el nostre món emocional i alhora prendre una mica de distància des d'aquesta metàfora per poder validar el nostre clima emocional, per no rebutjar-lo, per no dramatitzar-lo i per entendre que cada clima emocional el que fa és anar acompanyat d'una necessitat emergent. És a dir, que depenent de com ens sentim, de si avui hi ha una mica de boira a dins meu o si hi ha unes ràfegues fortes de vent, això em convida a alguna cosa. Hi ha una necessitat que va de la mà d'aquest clima i que també ens permet acostar-nos, si ens donem aquest espai i aquest temps, acostar-nos a aquesta necessitat i preguntar-nos a què em convida aquest clima interior meu avui? Em convida a una estona d'introspecció, em convida a buscar estonetes de descans, em convida a buscar companyia i potser m'animo a escriure un missatge a alguna amiga o algun amic, em convida a aixecar-me de la cadira i estirar-me i fer una mica de moviment. Una cosa que m'agrada molt, que ja sempre ho hem dit, és el fet d'acceptar que un dia podem estar molt contents, que un dia podem estar una mica més tristos i que no passa res, que tothom està trist algun dia de la seva vida. Pot ser més temporal, pot ser alguna més que dura més temps, però que és algo que tothom pot sentir i ens hem d'acceptar, que si estem tristos, doncs mira, podem fer algunes tècniques, podem fer alguna cosa per poder sentir-nos millor. Però si estem tristos no ens hem de jutjar, no ens hem de... Has d'estar content i has de ser feliç, que pots permetre estar trist un dia. Exacte. Jo crec, Luna, que el que passa és que potser en el món en el que vivim, de vegades sembla que no podem permetre'ns satisfer aquella necessitat que acompanya aquell estat emocional amb el que estem. És a dir, potser si jo em llevo amb aquest clima més ennuvolat, molt gris, que una mica que sembla que hi haurà pluja imminent en el meu interior i el que em demana aquest clima és potser quedar-me a casa, recollir-me, estirar-me una estona més al llit, no fer res, doncs potser aquell dia jo tinc l'agenda plena de coses i no em dono el permís de respondre a aquesta necessitat. I potser això també ho hem de tenir present, que de vegades no és tant, que de vegades potser rebutgem i jutgem el clima emocional en el que estem perquè no podem permetre'ns satisfer la necessitat que acompanya aquesta emoció. Sí? No sé si té sentit. O sigui, no és tant, potser el problema no és tant el clima en si, l'emoció que estem sentint, sinó el fet de que no podem donar-li l'espai que es mereix, perquè estem immerses en, no sé la teva, però la meva agenda acostuma a estar
atapeïda de compromisos, de responsabilitats. Llavors, un dia que jo em desperto i que estic amb un sol radiant i que estic plena d'energia, doncs potser aquell dia sí que encaixa bé amb anar fent tot el que tinc previst per fer, no? I el faré molt animada, molt contenta i feliç. Ara, per exemple, avui, si ens haguéssim llevat més ennuvolat, jo estic cada dia aquí, és això, realment sí, no em puc permetre fer el que jo m'agradaria ser, d'estar més potser sola, no? Perquè, clar, has de donar la teva millor versió de tu per poder estar aquí oferint un programa, no? I que els convidats també estiguin còmodes, estiguin bé. Tens tota la raó, si no ho havia pensat d'aquesta manera. A mi ara, em venia ara, parlant amb tu. D'altra banda, és veritat que quan fem servir aquestes metàfores, per exemple aquesta, dels climes atmosfèrics relacionats amb les emocions que sentim, aquest poder-nos desidentificar una mica i dir, avui sento que hi ha pluja a dins meu i al mateix temps jo no sóc la pluja. Sí? Sento aquesta pluja, sé que com el clima exterior serà quelcom temporal, passarà, no és permanent. Si és una cosa permanent, perquè sí que des d'aquesta dinàmica us convido com a exercici a fer casa, a portar un diari dels climes meteorològics que sentiu en el vostre interior dia rere dia, sí que pot ser que hi hagi uns patrons que repeteixin, uns cicles que repeteixin, i si hi ha algun patró que s'allarga molts dies seguits, potser també la necessitat que acompanya aquest clima és una necessitat de buscar ajuda, de demanar ajuda, per no viure això sola o sol. Potser és un bon moment per fer una sessió de teràpia o quedar amb algú amb qui tens molta confiança i poder parlar obertament de com t'estàs sentint. Llavors, portar un registre també d'aquests climes interiors relacionats amb l'emocional ens pot donar pistes també de com som, de què és el que hi ha de fons allà, sense que nosaltres de vegades en siguem... Exacte, i que de vegades ens passa per alt, justament, per anar complint totes les expectatives i tot el que tenim programat a l'agenda. No tens temps de permetre't fer el que el teu cos et demana. Exacte, no ens donem aquest permís de reconèixer com estem i què necessitem amb això que estem sentint. És una bona dinàmica també per fer amb infants, per acostar també al món emocional, de reconèixer les emocions, de validar-les, de saber que són passatgeres en el treball emocional amb infants, perquè els infants responen molt bé amb el treball simbòlic, amb el joc simbòlic. Algo que coneixen com és el temps, coneixen el sol, coneixen la pluja. Exacte, és una bona manera de preguntar, i avui com està el teu cel interior? I donar, i que ho puguin dir en paraules o que ho puguin pintar, que puguin dibuixar-ho i que puguin reconèixer des d'aquí això, com s'estan sentint i veient, aprenent que potser avui han pintat un sol i demà potser pintaran uns núvols amb pluja i un altre dia allà un vent huracanat, i saber això, que el temps intern, el clima intern, és una part de nosaltres, sí que és el que ens acompanyarà durant el dia i al mateix temps nosaltres som molt més que el nostre temps intern, som qui podem reconèixer, qui el podem validar, qui podem gestionar-lo, qui podem donar-nos aquelles eines que faran que puguem portar aquells dies amb més tempesta, que els puguem portar... Que ens puguem posar un paraigües. Una mica millor, exacte, que puguem obrir un paraigües intern que de vegades és en forma de companyia, algú que ens pugui acompanyar a sentir-nos una mica millor sota aquella tempesta. A tot això, tu en voldries dir en quin temps t'estàs sentint ara? Doncs mira, jo vull que, com venia a proposar aquesta dinàmica, m'he fixat quan m'he despertat i d'entrada el cel interior estava bastant serè i en la mesura que he anat entrant en el matí he vist que de tant en tant bufaven unes ràfegues de vent i se m'accelerava una miqueta el cor i de cop apareixia la boira i tornava a marxar. I ho he associat al fet de totes les coses que vull
havia de fer abans de venir a la televisió i també el fet de venir a la televisió, que sempre hi ha que sento com una mena de nervis suaus que m'acompanyen, no? I poder identificar aquest clima avui m'ha fet... És com que no ho he interpretat tant com que el que estava era ansiosa, que tenia ansietat, sinó que hi havia un moviment energètic a dins, que és natural, perquè, bueno, doncs això, no? Perquè per mi és un repte venir a la televisió, però això no vol dir que això m'hagi d'atrapar i hagi de quedar d'alguna manera, no, segrestada per aquest clima. El puc veure, el puc observar, el puc respirar, he vingut caminant, he vist que m'aniria bé venir caminant avui a la televisió per doncs, bueno, que em toqués una mica l'aire. Llavors és això, no sé com t'has despertat tu, Luna. Jo, a veure, potser diria, sembla que m'hagi copiat, però més o menys com tu. M'he llevat no amb un sol radiant, sinó, bueno, feia solet, però normal, no? I després, a més això, a mesura que van passant les hores i tot això, és com que sents més, potser que se van nuvolant, no? Més una miqueta de pluja, una miqueta de vent, però jo crec que després, a poc, a mesura que van passant les hores, també torno a que surti un altre cop el sol. Com un dia molt divers. Sí, jo crec que soc de variar molt. El teu paisatge ja és un paisatge de clima molt canviant, no? Que tan bon punt surt el sol, com apareix el núvol, com la boira. Hi ha dies així, jo també reconec dies així. I dies més que són plenament plujosos i dies que són plenament radiants, no? Sí, que fins i tot fa calor. Que fins i tot fa calor, Sí, sí. Sí. Molt interessant, realment, aquesta tècnica, perquè sobretot és identificar-ho. O sigui, fins que potser no t'asseus i penses de com t'estàs sentint avui, també és el que diem sempre, no? Seure i pensar una mica amb tu mateixa, pensar més interiorment de què tal, com estàs, no? Com t'estàs sentint avui, pensar en tu. Exacte. Estar una estoneta amb nosaltres mateixos, donar-nos aquest espai d'intimitat que de vegades poden ser 2 minuts. No necessitem crear l'espai tant de bo, però crear l'espai d'ara, aquesta hora, serà sencera per mi, No cal. No cal 2 minutets, quan obres els ulls al matí, si te'n recordes d'aquesta dinàmica que hem estat parlant, doncs aturar-te i dir, com està el clima interior, amb quin clima em desperto avui? Reconèixer-lo, respirar-lo, validar-lo, preguntar-me què em convida, m'ho puc permetre, em puc buscar durant el dia d'avui l'espai per satisfer aquesta necessitat que acompanya el meu clima intern, si és possible bé i si no, doncs també. Si ho estàs pensant i al final aconsegueixes com complir allò que estaves com buscant, aquest espai i tot això, després pot canviar el clima també, o sigui, depèn molt de la persona, totes aquestes coses depenen molt de la persona. És molt possible. És molt possible, Luna, que si ens despertem amb un clima que ens convida a una necessitat i ens podem permetre satisfer aquesta necessitat, el clima s'anirà transformant. S'anirà transformant. Sí. Doncs bé, Judit, ja ens hem quedat sense temps, però moltíssimes gràcies un cop més per ensenyar-nos moltes més tècniques. Recordem que si anem apuntant aquests climes, com ens anem sentint, doncs mira, així ens coneixerem més, que aquesta tècnica realment també és d'autoconeixement. Així que... Totalment. Gràcies a tu també per la predisposició sempre, a compartir el teu clima avui aquí. Exacte. Això ja s'ha de compartir, estem aquí, estem obertes. Estem en confiança. Exacte. Moltíssimes gràcies, Judit, que vagi molt bé.